Em sap greu no haver pogut estar al teu costat. Penso, què li diré al pare quan arribi? El pare ha estat malalt 10 anys, em pesen els peus i em pica la gola. Em sap greu no haver-me preparat les paraules que vull dir. Les paraules que volia dir-te. S'està morint! Ja ho he dit. He d'anar a l'hospital perquè el meu pare s'està morint.